Hola bonics i boniques, avui anem a aprendre els diftongs i els iats. Els diftongs poden ser decreixents, o siga, que estiguen formats per una vocal més i o vocal més u, com pot ser l'exemple de viure, buidar o mai. O poden ser creixents, que són els formats per g o q més u més vocal forta, o siga, a, e, o. Com per exemple les paraules qüestió o guants. Per altra banda, tenim els iats, que són dues vocals que separem en dues síl·labes diferents tot i que estiguen escrites juntes. Per exemple, tenim el cas de ia, ie, io i separaríem història o dies. I l'altre cas en el que formem els iats són a, e, o, que entre elles, si estan escrites juntes, les separarem en dues síl·labes diferents. Per exemple, teatre, graella. Moltes gràcies!